Rudy Fernández, La Bomba Navarro, Ricky Rubio, Marc Gasol, Roger Grimau, tots ells triomfen a l'ACB o a la NBA i tots ells han passat per la catedral del bàsquet agarenc. I n'hi hauran més perquè ja s'apropa el torneig Ciutat de Terrassa Cadet. Vine a veure els futurs cracs al pavelló esfèric els dies 21, 22 i 23 de maig. Barça, Madrid, Unicaja, Estudiantes, Joventut, Tenerife, Albert Disseny i Esfèric t'hi esperen. Viu la cita del bàsquet en directe a Canal Terrassa el 23 de maig.